Mostra retrospectiva dels seus 50 anys com a pintor i escultor. A través de les seves pintures, a l'oli, escultures i vídeos, el visitant podrà fer un viatge per l'univers d'aquest creador polifacètic. Els quadres, plens de figures fantasioses i multicolors, són apreciades a tot el món. De fet, tot i que Gustavo viu des de fa 18 anys entre Cala Rajada i Capdepera, visqué 20 anys a Berlín, on es consolidà com a artista. L'exposició es pot visitar fins dia 29 de setembre. Vaig dir, mira, teniu un edifici extraordinari i teniu 300 metres quadrats que me'l podeu dedicar per fer alguna cosa dels 50 anys de la meva vida artística. I això és el que mostra que hi ha de tot, escultures de bronzo, figures, cosetes que he fet pel món. Vaig tenir un contracte amb la porcelana Rosenthal. I el Coliseu de Palma vibrarà a nit amb la música d'Alejandro Sanz, l'artista.